Volvia clos aquest dimecres al vespre la 6a edició del cicle de jazz. Cada dimecres del mes d'agost, la localitat ha acollit un concert de jazz i, seguint la tònica de les edicions anteriors, el ple ha estat sempre absolut. Inicialment, l'Ajuntament preveia fer els concerts a la plaça Major, però el mal temps l'ha obligat a traslladar la majoria d'espectacles al poliesportiu. Això ha permès, a més, que el públic estigués més còmode, ja que en alguns concerts s'han fregat els 800 espectadors. Per tot plegat, l'Ajuntament té previst seguir amb aquest format. Si fa bon temps i amb formacions petites, ha de ser la plaça perquè té l'encant, però quan vam, primer pel mal temps, però segon quan ens van demanar l'escenari i les característiques tècniques que demanaven, ens emplenava la plaça. Vol dir que amb gran format hem d'arbitrar alguna altra solució, no sé quina, però de moment té que ser aquí el poliesportiu, que a més et dona més garanties de que no fa mal temps, vol dir que la sonoritat o l'acústica no serà tan bona, però bueno, és una cosa per l'altra. Aprofitant la tirada dels concerts, que atreuen a veïns i segons residents de tota la comarca, l'Ajuntament i els restaurants del poble ja fa unes quantes edicions que han ideat els menús de jazz. L'objectiu és portar activitat econòmica al sector de la restauració en uns dies en què Bolvir s'omple de gom a gom. Evidentment, quan hi ha gent, algú s'escapa cap als restaurants, és evident i està clar, vol dir que ja tots col·laboren i tenen un menú especial pel dia del jazz i ningú ha dit que no el vol fer. Que segur que funciona. Enguany, el cicle va començar amb un concert de Dani Nelo, va seguir amb les actuacions de la Big Band, Barcelona Jazz Orquestra i Talbiel Ballester Trio i ha acabat aquest dimecres amb un concert espectacle del Shaking Goal. L'Ajuntament tenia previst fer aquesta darrera actuació de forma més íntima al local social de Santa Cecília, però la gran afluència de públic ha obligat a traslladar-la al poliesportiu.